benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Agbar. Fa un mes i mig comentàvem que el mes de novembre, la segona meitat, ens podria portar un canvi de dinàmica amb esperances d'algunes pluges. Bé, ens estan passant fronts, però de pluges generals en conjunt ben poca. Però tenim força dinamisme. Avui acabarem força més optimistes. Però bé, no avancem res. Anem a veure aquestes imatges espectaculars de l'enorme nevada que ha caigut a la zona del llac Erie, a l'estat de Nova York, a Buffalo, Hamburg, d'aquella zona. Més de 2 metres de neu han caigut. Són fenòmens excepcionals, extraordinaris, però locals. A Catalunya, sens dubte que la notícia és la sequera, l'enorme sequera que ens està afectant. Aquí veiem uns pagesos treballant a Olèrdola ahir. Les polsegueres, és que està plovent poquíssim. Setembre, octubre, novembre, un dels mesos més plujosos de l'any i pràcticament no plou. I els informes, hi ha més de 25.000 informes a tot el planeta que parlen de l'escalfament global. D'aquests 25.000 i escaig, tan sols 28 diuen que no hi ha escalfament. La resta, el 99,9, sí. Per tant, és evident, i és que els gràfics són també prou evidents. L'escalfament, això és el mes d'octubre, des del 1880, a tot el planeta, no parem d'augmentar el planeta, la temperatura del planeta. Anem a veure, doncs, les prediccions a curt termini. Anem a veure aquestes tempestes que demà a la tarda, que el divendres a la tarda ens poden afectar al nord de Catalunya, dissabte i diumenge tranquils, però dilluns nova pertorbació, pluges encara no generals, temperatures que es van normalitzant, 33% en sols emblassaments, i a més llarg termini, atenció que poden aparèixer llevants a partir del dia 2 i a partir del dia 5 o 6. Aquestes són les esperances que tenim dipositades en aquest mes de desembre. Més informació d'aquí uns dies.